Hola, bon dia. Com que veig que alguns no teniu la foto, per favor, heu de posar-la. Vaig a ensenyar-vos. Entrem a aules, així teniu el vostre nom. Mireu que jo no tinc així la foto, no tinc res, veieu? I aleshores jo li pegue al nom i apareix un desplegable. Mostra el perfil, edita, perquè jo vull editar el perfil. Li pegue al perfil i apareix així el nom, cognom, el correu per si ens hem de posar en contacte amb vosaltres, heu de permetre o es volen posar en contacte amb vosaltres en privat la resta dels companys pel que siga. Jo he posat així en la descripció qui sóc, que tinga rellevància i interès per a la resta de companys. Soc profe de llatí, de grec, del que siga, treballo en l'institut que siga, jo que sé, treballo el llatí actiu, soc tallerista d'Esludi Saguntini i faig un taller de jo que sé, i potser tinga interès en contactar amb aquestes persones. Soc un amant del Sagunt ibero-romà i aleshores em pregunteu, però anem a veure això què és, no? I al que anem, mireu, baix teniu imatge de l'usuari i així teniu fitxers, li pegue al fitxer i apareix això, seleccionar arxivo. Doncs jo seleccione un arxiu d'on vulgueu jo tingueu i jo agarre una foto meua que ja tinc, jo que sé, jo agarre la foto del WhatsApp i l'anomeneu. Jo dic foto aules de domini públic que no tinga drets d'autor, doncs serà una foto vostra i penja este fitxer i ja estic penjat. I no oblideu per favor on posa actualitzar el perfil, clic en actualitzar el perfil, d'acord? Aleshores ja veieu així la foto. Jo li torno a pegar així i quan diu mostra el perfil, així es veurà tot el perfil, la vostra descripció, els interessos que jo no he posat perquè els he posat així. Podeu arreglar-lo vosaltres millor, d'acord? Per favor. Vàrem dir en la primera reunió que posàreu la foto, res més desagradable que creure que un curs telemàtic està gestionat per robots. Eva Ferriols ja veieu que contesta tot al foro. Jo estic així, per favor, poseu-vos cara, val? Vinga, feu-lo, perfa.